Però llavors, ja. canvis, diguéssim, de ballar, formes de ballar, també hi van haver-hi o no? Perquè... No, no. De formes de ballar no, ara hi ha hagut aquestes formes des de que, bueno, s'hi han ficat, bueno, hi ha aquelles dues, l'Enriqueta i la Joaquina. Mm. Però l'Enriqueta encara s'ho portava, però la Joaquina, esclar, com que les va, ho fan amb aquells puntejos, i llavors tothom em deia, Dolors, que no fan els 5 punts, que fan els 6 punts. Jo deia, aquí m'expliqueu, jo ja no puc dir res més, perquè si dic alguna cosa em diuen calla. Dic, com ho veu? Com ho veu? I llavors ja es va començar a fer aquelles posicions i tot això, que no, ja no és... Perquè un ball de poble ha de ser normal, no ha de ser plastificat d'aquesta manera. D'aquesta manera, que és esbart, això ja, no? Exacte, típicament esbart. Llavors ja quan van, perquè llavors va donar 3 o 4 anys que van ballar els gent de, jovent d'esbart, que ells ja feien la llista, no, han d'anar a l'Ajuntament a apuntar-se, eh? No, ells ja tenien la llista, i van dir, mira, ballaran aquests, aquests i aquests. I van durar 2 o 3 anys, que sí. Molts anys va passar que el ball ballar a l'esbart, eh? Que els forestirs ja estaven tirats a veure ballar a l'esbart. Sempre baixen els ballamals de l'esbart. Ah. I llavors, quan jo hi he sigut, ja he agafat aquesta època, aquest esbart. Però esclar, els 23 els fan, però els 5 punts no els arriben de fer perquè fan puny per reverència, i jo les reverències no, no. surten a mi. Vam provar de fer-ho una miqueta més modificat, que anàvem allà baix a les escoles amb l'altra colla que hi havia, i esclar, llavors feia no tant així, una mica per poder-se girar. Això que diu com, eh? Com una lloca. I llavors et posen així, tieses, encarcals. No, home, això no, és ball de saló ni ball d'esbart. Jo un esbart, una cosa de poble, l'has ballat popular. Sí. Ben ballat, però popular. Aquí teníem dues discussions. Clar, jo amb això estava com el carrets. Clar. S'ha ballat popular. Hi ha altra gent d'aquí que també diu, no, home, doncs, oi, ben ballat. No pot ser que sigui així i aixàs. Però ara jo amb això, doncs, ja el modifiquen, però no. Jo ja els dic 1, 2, 3, 4 i 5. Quan són els 4 i els no tenen temps de girar-se. És que així, eh? És una dansa que honra un poble, perquè realment està molt bé construïda, eh? Que fan els impossibles. L'estimen, que és molt important, uns més que altres, i després la conserven amb tot el que poden. Perquè cada any van fer la convocatòria. Perquè el que són molt macos aquesta bonada de mà. Ah, fa molt maco. Però això, esclar, tot això és esbar, eh? Clar, hi ha un altre estil. Buscar una mica, polir-ho, polir-ho. És com les cadenes donades mà així o donades amb mans més diacaltetes. És que és un altre món. Mantellines, tot queda molt millor. Clar, si dones les mans així, com qui tiba un llivan, és una cosa, qui dona les mans així, és que així de senzill. És, i és que no té més problema. Home, se li dona una elegància. Sí. A més, sí. Més, sí. Més com més polit. Balls, més polit. Són més... tan guapos, però no posar-hi un pèl de... d'elegància. Ostres, sí, tu. És que és una pena.